d'avui. Veig que estava previst el 9:15 fer l'acte de benvinguda. Per tant, bon dia a tothom. Benvinguts en el Teatre d'Artà i gràcies per haver reservat dia 6 d'abril, un dissabte de matí, per compartir aquesta jornada en la proposta que fa el Col·legi Concertat Sant Salvador d'Artà. El dissabte sabem que és un dia de descans i, per tant, que hi hagi hagut 160 persones inscrites en els TDs, més les que puguin venir de forma voluntària a les dues ponències d'avui, crec que diu molt i a favor del món de l'educació. Per tant, moltes gràcies per la vostra assistència. Bé, crec que és de justícia, a continuació, agrair, donar la benvinguda i agrair especialment a les 7 persones que enguany han accedit a fer aquesta formació, aquestes conferències o aquests TDs, agrair-los a les 7 i a més dir que el grau d'implicació i de bon fer que han tingut cap a nosaltres, perquè alguns d'ells ni les coneixíem personalment, ni ells ens coneixien a nosaltres, per tant s'han fiat completament a partir d'una sèrie de xerrades telefòniques en grescalors que vinguessin aquí. Per tant, a tots 7, moltes de gràcies. Maria Jesús, espero no deixar ningú, Miquela, na Clara Ventura, que sé que vendrà després, en Raimundo de las Heras, na Clara Ventura, na Carolina Barriu i Maria Jesús Solano. A més, el cada vespre, a migdia, vendrà Antoni Bassas, no és ara aquí perquè ahir cada vespre precisament tenia un acte també per Catalunya, però a migdia vendrà cap aquí. El tindrem cada vespre a les 4. Per tant, a tots ells, moltíssimes gràcies. El primer apartat d'agraïments no ens podem oblidar del Teatre d'Artà, de la gerència, perquè ja fa 7 anys que organitzem aquest tipus d'activitats i en tot moment sempre han tingut les portes obertes i a més ens deixen els seus empreses tècnics, els seus tècnics personals també són aquí avui, per tant, Joan, Jeroni, etc., moltes gràcies per confiar en nosaltres. Després, ens ha parlat d'agraïments. Sabeu que en tot moment sortia la possibilitat que aquesta sessió fos reconeguda per la Conselleria d'Educació com a formació de professorat i aquí he d'agrair al Departament de Pedagògica de l'Escola Catòlica de les Illes Balears que ens ha fet aquestes gestions i ahir a les 5 de cada vespre em sembla que sortís la resolució en què aquesta formació estava reconeguda per la Conselleria. Per tant, el control de firmes per tots aquells que opten a tenir aquest reconeixement de formació, penseu a fer la signatura corresponent a principi de cada sessió. Per això vos demano que 5 minuts, 9 minuts abans de cada taller o activitat que se faci sigueu en la idea corresponent per fer el control de signatures. D'acord? Per tant, gràcies a CECIP també. A la vegada, perquè no hi hagués excuses que un dissabte de matí no sé on o tenir dificultats per venir a aquestes jornades, sabeu que en el pati de l'escola s'ha muntat uns espais de jocs perquè els vostres fills i filles puguin tenir un matí un poc lúdic i estiguin entretinguts. Això és gràcies a la Direcció General de Joventut del Consell Insular de Menorca, que també els volem agrair, i de 11:30 a 1 tenim una actriu de Maragall, de Margalida Mangual, que en els més petits faran passe de contes. Per tant, ells, tots nens i nines que vulguin accedir a aquesta activitat també tenen possibilitat. Espero no haver deixat massa cosa d'agraïments, perquè podríem estar molta d'estona, perquè un esdeveniment d'aquest tipus necessita el seu temps de preparació. Claustre de professors, pares, que des del maig de l'any passat, del curs
anterior vàrem ja començar a muntar aquesta jornada, temes possibles, ponents possibles, com ho fem, etc. I els possibles canvis que s'han produït de les edicions anteriors en aquesta. Per tant, a tots ells, moltes gràcies. I en darrer lloc, sí que deixam un capítol especial per l'alumnat. L'origen d'aquestes jornades, que ja fa bastant que vam començar, van tenir molt clar que un dels actors principals que havien de participar en aquest tipus d'activitats són l'alumnat, ho fem per ells. Per tant, sabeu que els altres anys sempre tenim els alumnes de secundària que presenten diferents actes, etc. Per tant, les tenim. I enguany, com que es fa tot un dissabte, hi ha un grup de voluntariat de 30 alumnes de secundària, tots ells els veureu amb un distintiu, com si ja és un congrés, perquè si teniu algun dubte pugueu parlar amb ells, estan distribuïts a diferents espais, alguns presentaran els actes, uns altres ara fan de monitor de temps lliure en el pati, etc. per tenir-los implicats en el dia d'avui. Prèviament, en l'acte d'avui, també han fet una sèrie de feines, entrevistes, dibuixos, etc., que els qui vos heu inscrit prèviament en la jornada d'avui haureu rebut aquests dies per correu electrònic les feines que ha fet l'alumnat de secundària. Per tant, segueixen implicats a dins la jornada Construïm el futur de secundària. Però com a novetat enguany, per el tipus de formació que fem avui, heu vist que vos han donat a l'entrada un petit dossier i no hi ha cap dossier igual. Aquí sí que enguany s'ha implicat infantil i primària en què han personalitzat, diguéssim, aquest petit dossier, en la modèstia que ens donen el nostre petit pressupost que tenim destinat a això, amb unes carpetes no massa luxoses, no hi ha patrocinadors de ningú, sinó tot fet des de i per l'escola. I per tant, no hi ha dues carpetes iguals. Els de primària, del quart fins a sisè, han escrit el text, i d'infantil, primer, segon i tercer, em sembla que han fet l'il·lustració. Per tant, enguany també, el més petit de l'escola, han estat implicats a dins d'aquesta tasca. I, per tant, mestres i alumnat, moltes gràcies per la vostra aportació, perquè la veritat ha estat una feinada, perquè és molt xulo. A dins del dossier veureu que hi ha dues fulles, una, un croquis del poble de la zona aquesta cèntrica del poble d'Artà, perquè sabeu que fem ponència, una petita aturadeta per fer un cafè o un berenar, que els alumnes d'ESO tindran preparat en l'esplanada del teatre i allò que recaptin la seva per viatge d'estudis, però després a partir de les 11:30 ens anirem dividint en diferents espais. Tots els TDs se fan a l'escola de Sant Salvador, que està a un minut d'aquí, molt a prop, excepte un, el d'Educar per Ser, de l'Escola d'Aventura, se fa a la sala d'aquí dalt, del teatre. La resta ens hem de traslladar cap a l'escola. D'acord? Hi ha diversos espais, 4, que hi haurà voluntaris de secundària que estan en els accessos i vos indicaran on heu d'anar. I penseu a registrar-vos, a firmar. A l'entrada de cada sala hi haurà una taula en el registre corresponent perquè firmeu. D'acord? Per tant, aquesta primera fulla, veig que també hi ha connexió a internet, entrar les jornades i tindreu accés. Sí, en aquest apartat m'he oblidat que hi ha un grup també de secundària que tenen una oficina de comunicació, les volen càmeres de fotos, etc., encarregats de la part d'aquesta comunicativa cap a l'exterior de les jornades. Per tant, de secundària hi ha 30 alumnes que les volen molt actius avui. Per tant, vos heu de desplaçar. A l'una s'acaba, tens de dinar, l'oferta gastronòmica de restauració d'Artà és àmplia, trobareu molt d'idals per anar a dinar. I a les 4 començaria la ponència d'Antoni. Per intentar s'ajustar en els temps, m'agradaria que a les 4:15 ja venguéssiu cap al teatre per començar el control de firmes i començar un poc puntual, perquè si no el dia serà llarg després. No sé si sobre el programa hi ha algun dubte, bé, aquesta part. I, a banda que na Judit, Valentina i Esperança facin la presentació de la primera ponència, estarem 4 minuts mirant un vídeo. Vos explico un poc aquest vídeo què és. Els que sou del món de l'educació sabeu que per final de gener
la Conselleria d'Educació va muntar un congrés d'innovació educativa i allà només tenia accés al professorat. La cridada va tenir un èxit bestial perquè en 24 hores, recordeu-vos que sou docents, se va exaurir l'accés en aquest congrés. I els col·legis en Salvador ens van convidar a formar part d'una taula rodona en aquest congrés. I la nostra taula rodona, que eren 4 centres més, van decidir que en lloc de xerrar 5 minuts de presentant del centre, féssim un petit vídeo presentant cada un la seva escola. Quan la nostra escola va posar en marxa en aquest vídeo, van tenir molt clar que, evidentment, era una tasca que havien de fer per al final de gener, però després aquest vídeo el segrestaríem, el posaríem en la gelera perquè el volíem mostrar avui. Perquè aquest dia en el congrés només hi havia professionals de l'educació, no eren tots perquè tots no van tenir possibilitat d'accedir-hi perquè se va exaurir les 1.000 i pico de places reservades i a la vegada avui sabem que hi ha pares. Per tant, crec que aquest vídeo de presentació de la nostra escola crec que era l'altre moment en què el havien de visionar. Per tant, ara, 4 minutets veiem aquest vídeo i a continuació vos he comentat aquestes 3 nines de secundària faran la presentació de la jornada i de la primera ponència. Entesos, bé, res més, que tingueu un bon dia i gràcies per la assistència. Vídeo. Despertar-se de matí no és fàcil. Estic molt bé en trobar-se dels meus pares. Sentir-se estimat és important de la meva edat. Toca les 9. S'acosta el moment de canviar de vasos. Els primers dies em va costar. Quan meu pare el temps, he sentit també una calidesa a les mans, que mai no havia sentit. La meva segona casa se demana Sant Salvador. Aquí passaré moltes hores i molts anys. He fet moltes amigues i amics nous. N'hi ha de tot color, de tots els sexes, de totes les religions i de totes les edats. I no tots seran iguals, però mos entenem igual. Els mestres de l'escola sempre tenen una resposta a les nostres preguntes i a les nostres dubtes. Enguany ja m'han fet pujar al primer pis. Bé, no era la primera vegada que hi pujava, perquè quan érem més petits fèiem tallers i activitats amb els més grans. M'encanta que els grans de l'escola m'ajudin. Una de les coses que més m'agrada és sentir-me apadrinat pels alumnes de la secundària. I quan era petit em varen ajudar més de 2 vegades fins i tot a llegir. A l'escola celebrem moltes activitats tots junts. Una de les activitats que més m'agrada és el mercadet solidari. Al principi em va costar entendre aquesta paraula, però amb els anys he entès que més enllà de compartir és important regalar algunes de les coses que jo tinc. Quines tradicions més fantàstiques que tenim, cantant nadales, cançons, gloses, perquè la música és aquell llenguatge universal que tan bé ens fa sentir. Dia 30 de gener celebrem el dia lliure i cantant tots junts una cançó que ens recorda que la pau és l'únic camí. I aquest és el camí que ens mostren any rere any a l'escola. Xerram i discutim molt sobre aquest tema. Discutim. Sí. Ens ensenyen que discutir és una manera de pensar, sempre que siguem capaços de crear ponts d'enteniment. Fem debats que ens fan pensar i reflexionar. Un dels grans projectes de l'escola i que després de 7 anys ja està ben consolidat són les jornades Construïm el futur. Des de ben petits anem a les conferències de les jornades que organitzam al Teatre d'Artà i participam en tots els tallers que fem a l'escola, les setmanes i mesos previs. El cert és que a l'escola hi ha alguna cosa que es transmet. Veig a tots els mestres i professors com treballen en equip, com parlen a qualsevol hora i en qualsevol moment amb els pares i els alumnes. Hi ha una confiança que amb el pas dels anys es converteix en un vincle sentimental. Sempre veig exalumnes que passen a veure els mestres de l'escola. Segur que jo, quan acabi la meva etapa, aquí també ho faré.
I és que la vida no són només equacions, pronoms, sintaxi, molècules i segles d'història. Record perfectament quan varen començar l'etapa d'ESO. L'escola, tot i tenir 150 anys i viure i estimar les tradicions pròpies i el caràcter històric d'escola de poble, creix al costat de la tecnologia que ens invadeix en ple segle XXI. A ESO treballem amb iPads, a la ràdio Sant Salvador, a la sala d'audiovisuals, al taller de plàstica i tecnologia, en robòtica. A l'escola es dona molta importància a la comunicació, perquè la comunicació, al final, ho és tot. El projecte Erasmus va marcar un abans i un després en la meva vida. L'escola, en 6 anys, ha anat a més de 10 països diferents i ha fet al voltant de 20 intercanvis de diferents durades. Avui, amb 16 anys, recordo les rialles, les alegries, les tristeses, les bregues, les discussions i, sobretot, els valors amb què he crescut en aquest centre. Avui carrec la motxilla d'esquena per darrera vegada i la m'enduc plena d'un no sé què. Avui sé que el Col·legi Sant Salvador és la meva segona família. Benvingudes totes, benvinguts tots al Teatre d'Artà. Després de 6 anys organitzant les jornades Construïm el futur, a més de 30 ponents convidats a parlar sobre un tema determinat, que en molts dels casos els propis adolescents havien triat amb anterioritat, l'any passat es va decidir donar un gir important a les jornades. Tot i l'èxit de les passades convocatòries, els motius dels canvis eren prou evidents i es feia imprescindible fer-los cas. Per una banda, molts dels assistents demanaven un canvi d'horari i de fugir una mica de les conferències de dijous a les 8. Per una altra banda, i segurament la més important, perquè gairebé a cada conferència se'n dia dir als professionals que en el món de l'educació no ens podem acomodar, no ens podem adormir, és necessari fer canvis i aprendre a adaptar-s'hi. El món canvia de pressa i nosaltres no podem quedar ancorats. Així doncs, avui, en dissabte, més de 200 persones arribades de diferents punts de Mallorca, alguns docents, d'altres mares i pares, d'altres padrins, d'altres alumnes, d'altres un pot de tot. Ens hem aplegat per parlar dels reptes, per reflexionar i per cercar respostes a un tema clau, bàsic, fonamental, l'educació. I evidentment, nosaltres, els més joves, som els agents principals, els que vos posam els reptes dia a dia, els que no vos ho posam fàcil, els que no vos pensam mai agrair la feina que feis tots. Però avui, aprofitant que vos tenim junts, us volen dir fort i clar. Gràcies a totes i tots per ser aquí i construir juntament amb nosaltres un futur millor. La primera convidada que tenim avui és Maria Jesús Comelles. Juntament amb Antoni Bassa seran els encarregats d'obrir i tancar aquesta jornada. Agraïm moltíssim que hagis acceptat el nostre convit i que des del primer moment hagis mostrat tanta disponibilitat i tantes ganes. Molts dels que sou aquí la coneixeu, bé perquè ha estat professora vostra a la universitat o bé perquè heu llegit algun dels seus llibres. Pels que no la coneixíeu, us hem de dir que Maria Jesús Comelles és mestra, doctora en psicologia, professora emèrita titular d'Orientació Educativa del Departament de Pedagogia Aplicada de la Universitat Autònoma de Barcelona, directora del grup d'investigació GRODE, Grup de Recerca, Orientació i Desenvolupament Educatiu, de la UAP, coordinadora del projecte que porta a terme 28 centres educatius, dinamitzadora del projecte de la Diputació de Barcelona, espais de debat educatius amb i per les famílies que s'implementen en diferents municipis de la província amb la participació de comunitat i professionals relacionats amb la infància i l'adolescència, coordinadora del grup XEC, xarxa d'experiència, coneixement i capital cultural. Va començar a treballar de mestra l'any 1962. Ha escrit nombrosos llibres, com 5 raons per aprendre durant tota la vida, àvies i avis que malcrien i eduquen, las competencias del profesorado para la acción tutorial i centenars d'articles i conferències. Actualment col·labora amb diferents mitjans de comunicació i amb revistes especialitzades en educació. I avui és al Teatre d'Artà per parlar del lideratge educatiu de l'adult en el segle XXI. És el teu torn. Gràcies, doctora Comelles. Moltíssimes gràcies.
Em sembla que ja m'he carregat això. Però els petons eren obligats, vull dir, és que no, en fi. Moltes gràcies de la presentació. Només hi faria una esmena que deies que ens ho poseu difícil. Gens ni mica, gens ni mica. Bé, ara estava renyant una mica, he de renyar més en el Toni, perquè no sé què hi faig jo aquí. Em va informar malament. I jo pensava que era una trobada amb debat, participació de tots plegats, i el que no sabia és que hi havia nins i nines. Clar, llavors, segons què dic, hi ha testimonis, llavors això ens pot passar factura, no? Però bé, en tot cas, el que sí que dono és l'agraïment de que, malgrat la informació, potser era una, jo no la vaig entendre, potser ho vas fer i no ho vaig captar, agrair-vos que em deixeu estar aquí en un dissabte, en un dia que serà molt especial per mi, i disculpeu que m'agrada molt la manera com xerreu, però no en sé. Llavors jo xerraré en català més del Vallès, perquè no sóc de Barcelona, sóc del Vallès, que diuen que com al Vallès no hi ha res, doncs intento fer pàtria també. Bé, llavors l'altra cosa és que m'han dit que hi ha control de temps. I això és un repte molt important per mi, perquè em van castigar dels 6 als 14 anys, no xerraré a classe. I no sé si heu comptat, perquè han dit que l'any 62 vaig començar a treballar, abans es començava abans, però en tot cas, si sóc emèrita, perquè no hagueu de fer càlculs i així, el mes que ve en faré 76, dels quals 58 dedicats a l'educació. I penso que ja no cal que provi res més, vull dir, ja més val que m'hi quedi. I no crec pas que m'hagi equivocat d'allò que m'agrada, que m'apassiona i que m'ha portat a estar aquí. Bé, com que el control és que a les 11 he d'acabar, he agafat el rellotge, tinc aquí programat, a veure si me'n surto. Si no em feu fora, em feu callar i a fora continuem, si us sembla. L'altra cosa que és evidentment inevitable, però voldria que quedés molt clara, és que jo no vinc a donar lliçons a ningú, abans ho comentava. Per mi seria una falta de respecte que una persona de fora vinguin aquí a dir el que heu de fer. Vull dir, seria minimitzar el vostre saber, minimitzar el vostre coneixement i minimitzar el vostre fer. Aquesta és la idea d'aquest espai de debat educatiu, que amb la Diputació m'apoya des de l'any 2000, perquè reconeixem el saber de pares i mares i de totes les persones que venen. Aquesta és la primera. No és el model d'haver una persona aquí ens dona lliçons i després se'n va pensant-se que ho sap tot, que és mentida, i ens deixen aquí amb moltes coses que ja sabíem i a més no han entès el context, per tant, més valia que es quedés a casa. Llavors intentaré, d'alguna manera, centrar en idees, en interrogants que em faig, coses que no veig clares. Si després al sortir, mentre mengem el cafè, doncs me les aclariu, us ho agrairé. I mentre jo us explicaré el que passa a l'altra banda del mar. Com que no us conec, que ningú se senti per al·lusions. Que alguna vegada vaig a llocs i em diuen que ens has estat espiant des de fa dies. Jo sóc en aquest sentit innocent, vaig arribar ahir. Em van venir recollint Xavier, per tant no conec ningú ni cap situació. Però us diré el que passa en el món. Si a vosaltres no us passa, us agrairé que m'ho digueu i us posaré d'exemple i us envairan. Si us passa, us donaré la benvinguda al món i continuem caminant. Llavors, us faria una primera part, que la faré el màxim de ràpid perquè ja he menjat 5 minuts, d'una mica l'estructura del que plantejarem. O sigui, una mirada, sempre quan vaig pels llocs em diu però per què ens està passant això si abans no passava? I això m'ho deia l'alumnat a l'Autònoma també, quan encara em deixaven fer classe, que ara no. Llavors jo els deia, escolta, tu abans hi eres, jo sí. Per tant, mirem a veure què passava i per què han canviat les coses. Un altre dels eixos seria pros i contres del que d'alguna manera penso que ens hem d'aturar i serenar-nos, i l'altre que seria aquestes preguntes possibles. Hi ha un fet que cada vegada el vaig plantejant i sembla que tothom hi va tenint un cert acord, és que eren imprescindibles els drets de l'infant, només faltaria, però fixeu-vos que fa pocs anys que es van declarar aquests drets, que encara en l'any 2010 en el Parlament encara es discuteix perquè no s'han pas aconseguit,
Però hi ha un abans i un després. I aquest abans i després és perquè amb el reconeixement dels drets de l'infant es reconeix el dret a participar, el dret a parlar, el dret a ser escoltats. Lògic, hem de reconèixer que pensen. Suposo que els que teniu nins d'un any i mig ja ho veieu que pensen. Vull dir que no és que haguem d'esperar els 20 i pico d'anys a pensar, sinó que cal reconèixer que pensen. Quina conseqüència? Moltes n'ha tingut, hi ha com un avançar, però hi ha hagut una conseqüència interessant i és que ha repercutit en la imatge de la persona adulta. I ara no sabem on som. No sé si estareu d'acord o no. Però la persona adulta, com que ha posat el nin al mig, l'escolta. L'altre dia, en una escola bressol, una mare truca i li diuen a l'educadora: dona-li el mòbil a la criatura, sisplau, que li he de preguntar què vol. Si que el vingui a buscar, que li porti el berenar o que anem a casa a la padrina. Perdó? Oi? És allò que dius de bon rotllo. Jo sempre dic de bon rotllo. Per tant, posem el nostre rol en una situació, una imatge que donem a nins i nines i adolescents, que és: algú ens cuidarà? Realment aquestes persones saben on van? O els diem: escolta, tu què vols per sopar? I si la teva alimentació no és prou adequada, la culpa la tindràs tu. No serà que també ens evadim de la situació? No serà que també en aquests moments, com que s'ha de ser jove, oi? A mi a vegades em diuen que sóc empàtica amb l'edat perquè no l'amago. Dic, perdona, tu t'he estat 76 anys per tenir-los, per què l'he d'amagar? Posa't una crema que amagui les arrugues. És que hem estat molts anys per fer-les i ens portem bé, vull dir que, escolta, tranquil·litat, no? Per tant, esclar, anem potinejant i aquest rol ens anem atabalant i, lògicament, els nins des d'un any i mig ens senten i els adolescents, ja teniu la porta oberta. On som amb tota aquesta, diguem-ne, situació? Per què diem que educar és difícil? Jo vaig fer un dels llibres que deia educar és fàcil i la gent em deia mentidera. Vaig dir, no hi posem aquest títol que no el comprarà ningú. L'editorial em va dir, no, això no va bé. Llavors vam posar educar no és tan difícil. I fins i tot m'han dit, home, t'has passat. Però educar és estressant, no és apassionant. En aquests moments jo penso que hi ha un vocabulari que no l'acabem de controlar i estem angoixats amb ansietat. Ostres, és que escolta, ara vindran les vacances i ara què farem? Ostres, i tindrem els nens a casa. I tranquil·litat. Feu una cara molt maca, vull dir que això és el que us dic que passen a l'altra banda. Però està clar que això és un mal aprenentatge que els hi oferim. No sé si aquí us passa. Adolescents de nit i adolescents de dia. Els adolescents de nit en aquests moments són molt més grans del compte. Els adolescents de dia són molt més immadurs i petits i responsables del compte. Sabeu què ens passa allà? Ara ja hem hagut de posar capses a l'entrada dels centres, inclús de primària, que diu: no es portarà cap esmorzar a la classe, no es donarà cap paquet a ningú. Teníem pares i mares amorosos, perquè cal dir que la família és amorosa i cuida a les seves criatures. És despistat, s'ha de deixar l'esmorzar. Ja diuen els neurocientífics que ha de menjar, si no el cervell no funciona. Llavors li faran classe de matemàtica i s'adormirà. I llavors no pot ser. I van corrents a portar-li l'esmorzar a la seva filla. I llavors se'n van a consergeria i li diuen: doni-li, sisplau, que és que tindrà gana. I diu: i a quina classe va? Diu: bueno, esperi, deixi'm rumiar. Va a segon, hi ha 2 línies, quina, l'aula B? Diu: això no ho sé, però vostè té la llista. Vull dir, busqui i el trobarà. Però sobretot porti-li, perquè si no després... Per tant, bosses d'esports, en fi. I aquesta persona de 12, 13, 8, 14, 16 anys està esperant l'esmorzar amorós. I com no li porti, que no has vist que no tenia l'esmorzar, perquè no me l'has portat. 16 anys, vas dir, per culpa teva m'han fet mal a l'espinilla. I la mare li va dir perdó. D'entrada li va dir perdó, després li va dir per què. I diu: perquè tu que em fas la bossa d'esports t'has deixat les espinilleres i llavors em fan mal. Allò que dius. Però és que als 14 anys alguns van a la discoteca.
I en allà no hi ha famílies ni persones amoroses, ni un professorat amb llibres, papers i pissarra. No, allà hi ha persones que tenen altres interessos, que busquen altres respostes. I allà han de prendre decisions. I per fer-se la bossa d'esport no, i per l'esmorzar tampoc. Hola, veieu què passa en el món? Per això us estic una mica atabalada i per això us explico el que passa en el món. No fos cas que us passés a vosaltres. Què ens està passant ara amb noies i nois que han fet un pas enrere, que amb 12 i 13 anys es deixen controlar per la parelleta de 12 o 13 anys amb el mòbil? Fes-te una foto, envia'm un WhatsApp amb qui parles, com vas vestida. I la noia ho accepta. Perquè com que el pare i la mare m'estimen i em sobreprotegeixen, ara m'estima la meva parella i per això se'm sobreprotegeix. Carinyo, que t'està controlant. Això no és sobreprotecció, això és més. Això és abús de poder, escolta, cuidado. Bé, avancem perquè si no acabarem. Però està clar que amb tants models i amb tantes històries, llavors se'ns acut anar a trobar psicòlegs, psiquiatres, els uns i els altres, i anem a buscar a l'internet el senyor Google, que amable que és. Internet ho trobem tot. No sé si us ha arribat aquí també, és a dir, fixeu-vos que jo us faig preguntes de dubtes i de situacions que preocupen. Hi ha un nou model de criança infantil dels primers anys, que es diu col·legi. I la criatura ha d'anar, mamà, a demanda, i el vincle el fa amb la mare. I el pare? El pare ha quedat fora. Al pare li deixen 10 minuts, una estoneta, però ha d'estar amb la mare. Dorm amb la mare i el pare, entre tots dos, procura no xavar-lo. Però la criatura creix, gosa pensar i gosa créixer. I els senyors de l'IKEA són amables, com que busquen negoci. I ara han fet un llit que creix. El llit que creix s'enganxa en el llit de matrimoni. I llavors hi posarem la criatura allà quan vagi creixent. La criatura diu, allà hi vas tu. La criatura es queda en el mig i allà hi va la mare. La mare també ha crescut i es tira en el llit. Però resulta que, de tota manera, la criatura continua donant patades i no acaba d'agradar i llavors el pare se'n va a l'habitació que li han muntat per la criatura, perquè quan seràs gran un dia aniràs a la teva habitació. I el criu li diu al pare, vés i tu? I es queda en el llit de matrimoni amb la mare al costat, que fa de xumet. Amb 9 no encara, potser, però amb 5 i amb 4, 6 anys, perquè el nen no s'adorm. Si no xuma, allò que ja no raja, però bueno, és el xumet de la criatura. Bé, qui dia se'ns empeny. Són idees, són filosofies, hi ha gent que hi juga, hem de mirar el futur, hem de mirar, no construïm el futur a partir que tinguin 17 anys, construïm el futur des que neixen. I qualsevol acció que fem té repercussió, té aprenentatge. Perquè aquí, no sé si us ha arribat la ona dels TDAHs, trastorn del dèficit d'atenció, i criatures que no es poden adormir, els hi donen dormidina. A més hi ha el triptofan, para ser tu mismo, siéntete bien, Triptomax, i llavors surt un personatge de color de rosa que balla, i llavors surt un cervell amb taquetes blaves, i pren-te el Triptomax i seràs feliç. Pastilles, pastilles, pastilles. Si algú necessita pastilles, jo no soc pas metge, no tinc cap problema, però no n'estem donant quan encara no és cert, perquè l'enquesta, el diagnòstic que es fa pel TDAH el fa el professorat i la família, no el professional. Després hi ha professionals, vaig parlar amb un neuròleg infantil, va dir, dels 48 clients que tinc, 2 necessiten medicació, els altres no, però estan medicats per pediatria. Bé, hola. Jo penso que hem d'assumir el lideratge educatiu que tenim, no ens han d'empoderar, no ens ha de treure ningú el poder. El tenim pel fet de ser persones adultes, amb les criatures de casa, amb les del veïnat, en el carrer, allà on siguem. Som persones adultes i tenim un criteri de com es va pel món. I això és educar. Els que tenim a la vora més directament, però els altres hem de ser un model, hem de ser persones que anem pel món. Per tant, jo aquí és quan hem de creure que els adults sabem, jo el que voldria és deixem sentir-nos culpables, sisplau. Deixem de començar les frases dient segur que ho faig fatal. Us n'aniríeu amb un metge que quan entreu a la consulta el primer que us digui és escolta, segur que ho faig fatal.
Jo és que m'aixeco i me'n vaig directament. Un arquitecte que et digui segur que ho faig fatal, diu, ostres, em caurà la casa, vull dir que... Després, a més, en el nivell tècnic, que la gent en sap molt, altres no tant, però s'ho creuen, i si no arreglen la màquina, et diuen, és un problema d'una peça, d'un xip. Llavors canvia't l'ordinador, perquè ja s'ha caducat. Et diuen qualsevol cosa i a vegades li podríem dir, escolta, per què no t'ho mires més bé on aprens? Però quines són les professions que ens sentim malament, indefensos, culpables, ignorants i tot? Pares, mares i professorat. Carai. Ostres, però amb la cara que feu de saviesa. Això esborrat, no surt ningú d'aquí que se senti culpable. Llavors, d'alguna manera, ja em mirava el rellotge, és el que passa. A les 11, tinc temps? Fins a les 11? Va. Doncs agafarem aquests 4. O sigui, aquí el que us plantejo és què ens preguntem sobre la globalitat educativa? Què entenem per educació? Ens preguntem sobre la nostra responsabilitat o la nostra fragilitat? Ens preguntem pels nens i les blots? O fem cas a tots els eslògans, a totes les modes, a tot el que el senyor internet i el senyor Google ens ofereix? Crec que intentaré defensar que la globalitat aquesta en el terreny de l'educació és el nostre paper. Esclar, ens hauríem de posar d'acord, allò que ara aniria bé de com ho veus i què fas. Estem confonent l'acompanyar, el protegir i el sobreprotegir. I esclar, si acompanyem no sobreprotegim. Llavors el cor batega. És que i si cau? I si es talla? I si es crema? I si suspèn? I si... Llavors sortim a l'avançada, ens anticipem. No fos cas que li donem un ganivet de serreta als 10 anys, que es pot tallar. Als 10 anys els donem un ganivet dels postres, perquè així s'entreni. Es veu que quan som adults no ens tallem mai. Vull dir que... I llavors em diuen, i doncs què fer? Doncs el ganivet de serreta, una tirita. I per què la tirita, carinyo? Perquè si et talles, et rentes, et poses la tirita i continua. Però què és el que fem? Vigila que et tallaràs. Estem al costat per veure si vigila prou. Com el ganivet s'escapi, ja has badat. Dóna'm que ja ho faré jo. Esclar, sort que la criatura no diu que no et talles mai, perquè llavors ens deixaria com una miqueta parats, no? Però qualsevol altra situació, i si ho fa malament, i si... I llavors hi ha una frase allà molt popular que les famílies diuen, jo ho faig més bé i més de pressa. Home, trampa, perquè fa molts anys que practiques. Doncs dona possibilitats de que practiquin. Els 10 anys és una bona edat per fer la truita. És a dir, que quan hi hagi truita, nosaltres podem fer una cosa, mentrestant la criatura fa les truites, que trencarà bé l'ou? No sempre. Que fem bé la truita sempre? Tampoc. Doncs mentre s'entreni, segur que als 20 anys li sortiran unes truites rodones. I si es crema, ja estàs al costat, però és que et deixarà la mà sobre el foc fins que no es cremi del tot. O la traurà, no? És que no confiem que tindrà un reflex i que s'espavilarà. Com? Quina mirada tenim? Falta de confiança? Falta de possibilitats d'experimentar? Falta de possibilitats de prendre decisions? Però, per favor, si els heu estat educant, si els estem ajudant a créixer. Per tant, és imprescindible reconèixer, respectar i donar lloc a les criatures, que de mica en mica aniran aprenent. És evident que no li donarem, segons quina experiència, que la repercussió sigui major, que sigui risc 0 no hi és, risc 100 no cal. Per tant, el que hem de fer és afavorir petits riscos, que del risc, que no només és error, que sempre estem dient, és que s'equivocarà. Després per consolar, carinyo, de l'error s'aprèn. Per què no traiem aquesta paraula, que no és que no hagi d'existir, però per què no li diem quina bona experiència que has tingut? I per què has fet això? Per què no preguntem? Per què has fet això? Tal cosa i tal altra. Ostres, com a idea era boníssima. Llàstima que no tenies aquesta informació. Ara que ja la tens, ho faràs diferent. Bona experiència. Per tant, anem dient, no que s'equivocarà, no que es farà mal, no, i al final... Aquí no sé si els vostres nins diuen, l'edat més, diguem-ne, interessant per començar-hi, als 2 anys quan et diuen, jo sol, ja sóc gran.
Que interessant. Llavors, com és que els 15 no diuen jo sol ja soc gran, me'n vaig a fer? Llavors em diuen que em portes, que m'ajudes, que per culpa teva m'han suspès perquè no m'has ajudat a estudiar. No sé si n'hi ha cap que ho diguin allà, ho diuen així. No m'has mirat la pantalla, no m'has mirat l'agenda. Esclar, és que no me n'he recordat. Per què no dius que ens hem adormit? Per què no dius que hem anat a casa la padrina? I els pares i mares amorosos ho fan. I dius, escolta, això és una mentida. No sé, però és que si no a l'escola el renyaran. Vale. Però si als 2 anys ja soc gran, per què als 5 anys et diuen m'ajudes? Perquè de 2 a 5 s'ha posat la samarreta al revés. L'etiqueta surt per aquí. El dibuix està a l'esquena. Un mitjó de cada color. Les sabates del revés. I llavors li diem, que no veus que vine que t'ajudo? Doncs escolta, ajuda'm. És més còmode. Per què no surt amb la samarreta del revés? I dius, que bé que se l'ha posat la criatura. Per què li hem d'esmenar la plana a cada moment? La samarreta. Sí que li podem dir, l'etiqueta va més bé al darrere, serà més còmoda. I n'hi ha que diuen, a mi m'agrada aquí. Doncs escolta, perfecte. És que jo ho vull així, genial. Pensaran els altres que no me'n cuido. I comencem a tenir ja allò que diuen els adolescents, ens ratllem. No? I si llavors la mestra diu, goita com el deixa anar amb la samarreta al revés. Que mala mare. Perquè normalment les que són males són les mares. Els pares són despistats. Vull dir que també hi ha categories, amb això també s'ha de tenir present. Qui se sent culpable? Les mares, que estem a tot arreu. Quan preguntem, et sents culpable? Sí. Com vulguin dir, menys mal que m'entens que em sento culpable. I llavors jo pregunto, pares, homes, us sentiu culpables? Es miren i diuen, de què? De què parlem? A veure, això de la culpa, què és? M'explico. Llavors, per què a la criatura li estem esmenant la plana? Perquè tot estigui tan perfecte, amb la qual cosa, escolta, esclar, llavors als 8 anys d'allà s'ha fet de moda el pantallasso. I el pantallasso és que la criatura no cal que s'apunti res a l'agenda, perquè quan arriba a casa, el pare o la mare bàsicament, li pregunta, què tens deures? Ai, no ho sé, potser sí. Per què no fas un pantallasso? Llavors, a través del WhatsApp, truquen a qui sigui o envien per la WhatsApp, algú sap quins deures hi ha. I llavors, quan algú contesta, fes un pantallasso, però millor a la Maria i en Miquel que no sigui que li preguntis a en Xavi i la Rosa, que aquests no fan gaire res. I la Maria i el Miquel ho fan molt bé. Llavors, pantallasso familiar, es resolen els deures i tots contents i enganyats. Per tant, fixeu-vos com llavors anem tapant, ofeguem l'espai de creixement. No donem oportunitats i, evidentment, estem transmetent una imatge de dependència i de poder nostre. Educar no és tenir el poder, educar és donar el poder a l'altre. Perquè el criu té el poder per créixer, té capacitat per créixer i té oportunitats si els hi donem. Perquè si no, el que fem és ofegar les conseqüències i ofegar responsabilitats. Ara sabeu que els venen a matricular a la universitat, papa i mama, i estudiant, i que van a buscar feina el papa i la mama i la persona que busca feina. El que passa és que a la universitat jo estic lluitant, escolta, per què no convideu al cafè als adults i li diuen aquí es matricula l'estudiant i no els altres? Em va venir una família amorosa d'aquestes de 3 i els hi vaig donar la mà allò per bona educació. No? Seguin. Quina sort que tenen que el seu fill els acompanya, perquè ara vostès vindran a estudiar. No, nosaltres, no, dic perdó, no, doncs què hi fan aquí, no? Diu, és que hem vingut a veure si vostè ens pot ajudar perquè ell no s'equivoqui. I a veure, perdó, i em vaig dirigint a l'ell i li vaig dir, escolta, surt i busca la biblioteca, al bar, sobretot al bar. Imagineu-vos la cara que van fer el pare i la mare. Li ha dit que busqui el bar. Quina orientació, no? Dic, i després busca't si trobes el cotxe perquè si no et quedaràs per aquí. I quan va marxar li vaig dir, escolta, què esteu fent? Què esteu fent? Amb 18 anys. Però amb 18, amb 16, amb 12, estem fent coses que no toquen. Anar a comprar, no perquè les tafaran. No sé si aquí teniu raptors, teniu pederastes de Catalunya, no sé. Allà no els deixen anar a la cantonada perquè no els raptin. I a més és que hi ha criatura de 10 i de 12 anys que diu no puc anar sol pel carrer perquè hi ha homes dolents. Perdó? M'explico com estem fent i l'última cosa ja per no entretenir-me més és
potser també ho feu. Allà les famílies amoroses són tan amoroses que repeteixen les coses 8 o 10 cops. Jo dic, però que no les saben? Dius, sí. Per què les repetiu? Per què no les fan? Perquè no t'assentes i llegeixes el diari i esperes que la faci. Perquè farem tard. Feu tard. És que si no hi ha conseqüències, no. Ho saben que ho han de fer? Sí. Punt. Han de parar a taula o han de fer la truita? No l'han fet. Seiem. Tenim una estona. Suggereixo sempre que tinguin aigua a la vora. Abans de posar-se a cridar i a dir, beu aigua, tranquil·litza, asserena't i llegeix. No t'enteraràs del que hi ha en el diari, però dones un espai i si baixa a les 12 de la nit, mira, aquell dia anireu a dormir tard. És que tota la família anirà malament. Evidentment, si un membre de la família no funciona, ha de repercutir en la família. Perquè no repercuteix res, perquè ho resolem sempre tot. Amb la qual perdem credibilitat perquè quan diem ja veuràs que després passarà no sé què, mai passa. I per tant, no ens escolten, no ens creuen senzillament. Per tant, ara ja sabem com eduquem, ja no repetíeu, perquè m'ha semblat que ningú, no sé, vull dir que heu pensat, pobra gent, els d'allà, no?, que repeteixen, perquè no cal. Llavors, fonamental que la criatura s'ha de sentir estimada, acceptada, valorada i punt. Però és que segur que els estimeu, és que això no en dubta ningú. Que de tant en tant hi ha una frase des de les escoles que diuen es pensen que tenen un tresor. Jo m'enfado i dic, qui ho ha de pensar si no la família? Perquè a més tu el tindràs 13 anys, però ells el tindran tota la vida. Però a més és de casa, com no és un tresor? Ara, un tresor què vol dir? Que serà enginyer? Que serà aeronàutica? Que estudiarà aeronàutica? Que serà cirurgiana? El tresor és la persona. Per què tenim criatures que diuen hem decepcionat els pares? Els hem defraudat? Com pot ser que una persona que està creixent en un entorn pensi que defrauda els adults? On hem posat el llistó? Què estem esperant d'aquest fill, d'aquesta filla? Que creixi, que s'espavili, dèiem, que sàpiga resoldre, que assumeixi conseqüències i que, evidentment, que l'ajudarem, però no més enllà del que calgui ajudar. I en algun moment, goita, què m'ha passat? Sí, ja passa això. És que ara m'he descuidat això i ara no ho podré fer. També passa. Que ho sabies? Sí. I per què? Doncs mira, perquè les coses són així. És a dir, de quina manera donem aquest espai, un vincle d'acceptació i aquestes expectatives han de ser de confiança, però no, com deia, ja a un nivell determinat. I en molts moments és interessant, abans de dir, mira què has fet. Com és que has fet això? I que s'expliquin. Perquè hi poden haver-hi més d'una solució per cada cosa i que potser podem trobar una solució diferent de la que estem acostumats a fer. I li podem dir, ostres, doncs no hi havia atinat, doncs és genial, d'acord, podem fer-ho així. O tu fes-ho així si et va bé, però jo ho continuaré fent com ja tinc costum. Vull dir que no cal que anem tots tant, no hi ha una sola resposta per cada situació, hi ha moltes solucions. Amb aquests grups de famílies, és que jo davant d'això faig els espinacs, jo sempre trec també l'exemple dels espinacs. Carinyo, seu, hi ha espinacs per sopar, no m'agraden, ja passa això. Jo t'entenc, així no cal que els mengi. Jo t'entenc, ara seu i menja. De què serveix que m'entenguis? Home, saber que el meu cor batega al teu costat, que et comprenc, que et puc portar xocolata i podem barrejar espinacs i xocolata. El Ferran Adrià fa coses rares, vull dir que també els podem fer. Però és que, per què m'obligues si a mi no m'agrada? No, és que a vegades no ens agraden moltes coses, però una mica les menjarem. A més necessites verdura, vol dir que tranqui. Però escolta, per què t'ho manes? Oi, que intel·ligent. Una abraçada i un petó, sisplau. Jo et cuido, mano, i ho hem fet. I no anem a la carta, anem al cobert, vull dir que no parlem més i endavant. Per tant, de quina manera fem preguntes, de quina manera interpretem, però penseu que aquest jovent viurà l'any 2100. No us ha impactat això? A mi quan ho vaig pensar, uau, quina sort, estareu al 2100 encara aquí. Però és que el 2050 governaran Artà, o Mallorca, o vés a saber què faran. I anireu al metge i anireu us curant.
O anireu a un lloc a comprar no sé què, o serà un forner genial, o tindrà una tecnologia genial, o serà la comandant de l'avió i pujareu en l'avió i us el governarà la vostra filla. O serà el que vulgui ser. El que vulgui ser, serà la vostra filla, el vostre tresor, i serà una persona que estarà aquí. Ai, és fàcil, veieu? Vull dir que quin és el problema? El problema és que estem transformant la família en una empresa i l'escola i la família en una clínica. Sabeu que ara ho protocolitzem tot. Hem de seguir un protocol. A casa? No, sisplau. A l'escola estem fent gestió. Gestionem tot. Jo això sempre ho havia sentit atribuït a les empreses. Jo pensava que a l'escola vivim, ens relacionem, ens organitzem, participem. Però esclar, en el moment en què anem posant paraules tècniques, anem fent fora una part de famílies, perquè diuen, ostres, això de la gestió és complicat, això de negociació. Hi ha famílies que ho negocien tot gairebé des que neix el criu, aquella que us deia al principi. A casa ho negociem tot, jo no hi estic d'acord, diu, bueno, vostè no, però jo sí. No, només faltaria. Llavors jo pregunto com negocien, si dilluns, dimecres i divendres passen amb semàfor verd, i dimarts, dijous i dissabte passen amb el semàfor vermell, perquè esclar, es pot negociar tot. Si se'n van a dormir de dia i surten a la nit. Si van a escola dilluns, dimecres, divendres, o dimarts, dijous i dissabte. Bé, esclar, si es tracta de negociar, per què uns temes, si la salut, l'educació, tot això és negociable? Fixeu-vos que per negociar es necessita una simetria, es necessiten dos iguals. Igual d'informació, igual de responsabilitat, igual de coneixement, igual de context de conèixer, igual de maduresa. Un criu, els adults, perdó, un adolescent i els adults, perquè ara els adolescents creixen molt, oi? Llavors els feu seure i així tindreu el nas al costat, els feu baixar dos esglaons, carinyo, que si no et puc fer un petó. Però, cuidado, estem a casa. Hi ha coses que participaran més, no confonguem la participació i la negociació. Perquè la negociació, bueno, va, ja trec les espinacs i les matem... Ja em van dir que no n'és cap allà, ja no me'n recordava. I aquest dia, en pro de la participació, a més és que perdem el nord. En un ajuntament hi havia una persona que deia quan hem deixat decidint els infants els horaris d'escola i quan hem decidit els infants el currículum. I ara vaig dir fins ara mai, però espero que tampoc sigui. Quin criteri tenen? Quin coneixement del context tenen? Quins coneixements pensen un infant de 10 anys que ha de tenir en un futur? Jo estic convençuda que cap dels infants triaria l'S sorda i l'S sonora. Perquè vaja, vull dir que tenim cada una, la dièresi, els diftongs. A la millor sí que trien el gòtic, no ho sé. Els talaiots, possible, perquè els teniu aquí. Però m'explico, som responsables de la formació o no som responsables? De bon rotllo. Bé, per tant, acabem necessitant eines. Jo cada vegada que em demanen eines dono un boli, un puntero, una clau. Dic, això és una eina. I vaig a Cal Ferrer i em diuen eines, caixa de les eines. Què vol? Per tallar, per punxar, per... Què necessita fer? Hem perdut el raonament, hem perdut la comunicació, hem perdut... Necessitem vocabulari, genial. Necessitem saber analitzar, genial. Necessitem processos, genial, perquè tot això és educatiu, és cognitiu, és comunicatiu. Però les eines, és que, oi? Jo penso que... Ara, quina estratègia... Perdó, però fixeu-vos, a les empreses sí, perquè si no, potser se'n van a risc. Cuidado, que hem vengut menys. Quina estratègia farem per vendre més? D'acord. I a l'escola, no sé si aquí algú també, com que insisteixo que no conec, quan entro en un centre secundari, en aquests moments vaig a més dels que han dit, perquè allò del currículum és viu, entro i si veig el professorat allò una miqueta ja així pensit, diguem-ne, una cara cansada. Dic, què tal, com anem? Quina sort que teniu adolescents. Em miren, pobreta, està clar que no estan aquí, no? I llavors els dic, teniu alguna classe, allò com heu repartit? Tenen la classe. Que ara hi posen la Z en lloc de la B, la C, la D. Comencen X, Y i Z per dissimular.
perquè tenen els que aniran a la universitat i faran la selectivitat, els que aniran a cicles formatius i els que aniran allà on puguin. I aquests són els disruptivos desafiantes conductuales. Perdó? Són adolescents, sí. Són disruptius, ui, ho hauries de veure. Llavors els pregunto, més disruptius que vosaltres a la seva edat o menys? Veiéssiu com els hi canvia la cara. Home, a veure què dius. No, és una pregunta. A veure, recordeu la vostra adolescència? Recordeu vosaltres el que fèieu? Però no és igual, no personalitzem, recordem. Per tant, com estem mirant l'alumnat amb dificultats? És que aquest li falta, és que esclar la família, és que aquest és un TDA, que és que l'altre és un disruptiu i l'altre... Que ja tinguem disruptius desafiants a 4 anys. Per mi fa mal. Com que soc mestra, em fa mal, directament. Sentim una psicopedagoga que ja em digui aquests de 3 anys, veus, aquests d'aquí, aquests primers, no aniran a la universitat, aquests es quedaran pel camí. Jo li vaig dir, però tenen 3 anys, per favor, i ho va dir-ho davant de la mainada. I em diu, ull clínic. Dic, què vol dir ull clínic? Experiència. Dic, mira, per experiència et guanyo, saps? Perquè tinc més anys. Però m'explico com podem mirar ull clínic, perquè no eduquem, perquè no estimulem, perquè no tirem endavant, que viuran 90 anys, que no s'ha d'aconseguir tots els 12, ni els 14, ni els 16, ni els 18, que és un procés. No només perquè hi ha exàmens i es pot entrar a la universitat als 25, és que no cal anar-hi. És que estem fabricant 300 economistes cada any i la societat no se'ls pot menjar. I 300 advocats cada any, i 300 de cada un, perdoni. Ara ja ens hem inventat l'educació professional dual i ho fem a tranques i a barranques. Però és que plantegem-nos les coses d'una altra manera, en lloc de sempre símptomes, sempre tapem el símptoma i tapem, en fi. Bon dia, com esteu? Aviam, em queda encara una estoneta. Per tant, jo penso que l'educació és un equip per la vida. Tenen només 16 anys. No tenen una tercera part de la seva vida, tenen una sisena part de la seva vida, una setena part de la seva vida. Els hem d'equipar per tirar endavant. Hi ha professions, i tothom ho diu i no en fem cas, o sigui, parlem molt però no ens ho passem, hi ha professions que no existeixen encara. Doncs per què ens atabalem tant? Hi ha professions que els volem que es formin de tal professió si ja no hi serà. Heu vist des dels anys 80 quantes professions han sortit al voltant de la tecnologia? No existien pas. Als anys 80 jo anava amb la Hispano Olivetti i va ser quan les universitats van començar amb un PC Amstrad, també amb S2, que us deu sonar a algú, potser, de la prehistòria de la tecnologia. No hi havia pas ni disc dur, era un floppy disk, era així tou, així de gros, i que havien 100 pàgines. I ara per internet envio al Brasil 400 pàgines amb imatge a través del WeTransfer. Allò com aquell que és tan fàcil, i és que ho és de fàcil, però quantes professions no han sortit al mig? I qui diu això es diu en la medicina, diuen en qualsevol dels nostres camps. Per tant, anem a mirar com els ajudem, com tirem endavant, com afavorim l'autonomia. I aquesta autonomia no entra. Estem fent escales d'autonomia, que la primera que vaig publicar era l'any 68, que era mestra. I doncs vèiem què podíem fer a partir de Piaget, aquella gent que no sé si heu llegit, que són clàssics. I, escolta, per què no demanem als 6 anys què pot fer, als 3 anys què pot fer una criatura? Que tot és divers, per tant, no diguem els 3, els 4, diguem entre 3 i 6. Oi que estaria bé que tots es vestissin? I que mengin de tot, i que mengin sols, i que masteguin. Nivells així, i de 6 a 9, i de 9 a 12, i anàvem fent escales d'aquestes, perquè les famílies no tenen per què tenir tota aquesta informació tan acurada, però des del professorat sí, i el podem afavorir. I vaig tenir una experiència genial, perquè estaven a l'escola, i com que vaig començar a parlar d'això, em van dir, va, perquè no la fem i la donarem a totes les famílies. I quan vaig fer la de 6 anys, em va dir la de P5, escolta, per què no fas la de P5? I la de 7, és que ja en tinc alguns que ja en tenen 7. En total vam fer, per variar, des dels 2 anys fins als 12. Llavors ja hi dèiem més de 12, perquè volent dir els 12 ja ho saben fer tot. No cal anar matitant encara.
I vam tenir una reunió amb les famílies de primer i vam agafar els de 5 anys, l'escala de 5 anys. A veure les famílies com ho veien. I vam fer grups. Eren 50 famílies perquè eren 2 línies. I la Rosa explicant a les famílies, mireu, hem fet això i ara per grups digueu-nos si us sembla bé, si us sembla massa fàcil o massa difícil. I es van reunir. I anava passant pels grups i li deia a Rosa que bé que ens ho passarem. Per què? Perquè diuen que ho han d'agafar els 8. Però ho hem fet pels 5. I les famílies diuen els 8. Ostres, que bé, i em va dir, ja t'apanyaràs. Bé, total, que vam reunir, què us sembla? I es van aixecar allò apassionats, la gent participant, ostres, que bé. Diu, us heu passat. Hi ha moltes coses que fins que no tinguin 7 o 8 anys, allò a final de segon, és impossible. Alguna potser sí que P5, però totes aquestes a primer, aquestes a segon i les altres a final de segon. I la Rosa patada, sort que hi havia una tovallola, aquelles cortines que hi ha a les taules i no van veure com m'escalfaven patades. No? I a Rosa la vaig agafar, jo la vaig abraçar per consolar-la, tranqui. Quina sort que tenim les famílies que ens orienten. I la Rosa em va mirar com volguin dir, però tu no t'has enterat o què? I llavors vaig donar les gràcies a les famílies. Dic, mireu, és tan important el vostre punt de vista que ens heu relaxat, perquè això correspon a 5 anys. Per tant, ara tenim temps fins als 8 per ensenyar-los de l'1 al 9. No cal que correm, no cal que aprenguin a llegir encara, però ja ho faran a primer. No cal que... Això ho faran a primer, això ho faran a segon. Quina sort, perquè agafarem ara a primer tot el programa de P5, el reduirem perquè és massa fort i començarem pel de P4. Imagineu-vos la reacció, llavors vaig marxar corrents perquè llavors se'm va tirar sobre les 50 famílies. Escolteu, què volem? Un cap que tiri endavant amb no sé què i les mans que es quedin al darrere i la immaduresa que sigui la base. Això és de 5 anys. O aconseguim això com a mínim i després ens arrenquem amb els 6 o posem-nos d'acord, no exigim el que no toca perquè no és lògic que no hi hagi una certa coherència. Per tant, el que és importantíssim és que a la canalla els acostem a entendre el món. Allà baix, els abercocs i els nespros, que no sé si es diuen així, aquests 2 fruits ara de primavera, no saben què són. Perquè mengen plàtans i taronges, potser mandarines, i prou. No van a triar fruita, no saben com es tria la fruita, no saben l'olor de la fruita. I no fa gaire, en un mercat, una criatura va fer un crit a la peixateria, jo estava al seu costat i li vaig dir, et passa alguna cosa? Diu, hi ha un monstre. Dic, ostres, no l'he vist, jo ensenya-me'l, era un rap. Clar, li vaig dir, home, massa maco, allò no és afavorit el rap, vull dir, el lluç es veu més normalet. Però escolta, entens? Que una criatura d'uns 10 anys digui que el rap és un monstre, que quan fan el dibuix del fons del mar hagin rodonetes grogues, que són els calamars a la romana, que quan mengen peix li dius quin peix menges i et diguen aquell quadrat. I ara les empreses amoroses faran croquetes de sardina, bunyols de sardina, perquè les criatures no volen menjar sardina, i menjaran els bunyols i no s'enteraran de què mengen. On està la realitat? On està aquest créixer? On està conèixer el món? On està participar? Aquí tenim un problema. Ser, oi que hi ha un taller després, que és el taller del ser? Fer, està. Bé, ara ja sabem què és educar, ja ho tenim tot controlat. On som? Ara és el nostre paper. On som nosaltres? Però, escolteu, jo només de veure-us, jo subscric tot això. Som un grup de persones intel·ligents. És que se us veu amb la cara. A més inquietes un dissabte al matí. Ostres, que xulo, on som? Quin és el problema? Sabeu pensar, sabeu buscar, sabeu comentar, sabeu compartir. Quin és el problema d'acompanyar un nin, d'ajudar-lo a créixer, d'acompanyar adolescents, la passió d'estar amb els adolescents, que a més d'haver crescut van anar avançant? On és el problema? Tenim esperit crític, hi ha idees que ens les creiem, altres que no cal que ens venguin una moto, que ja sabem, escolta, què ens estan dient? Abans de practicar, abans de menjar-me això, deixa'm rumiar. Coita, quina nova moda ha sortit, vinga, de quatre peus. Tenim criteris, sabem explicar
als nostres fills i filles, a l'alumnat, escolta, atura't, això ho necessites, l'essa sorda i l'essa sonora es necessita. No es pot fer un informe mèdic amb faltes d'ortografia, ni un informe que no sigui mèdic tampoc. No es pot fer. Per tant, carinyo, hem d'aprendre a escriure. Per què? Perquè ens hem de comunicar. En aquest Carnestoltes passat vam fer que l'alumnat de tercer de primària, 8-9 anys, fessin una carta a la policia per demanar que tanquessin els carrers per poder fer una rua. Haguéssiu vist, tots van anar a buscar el diccionari. Per què la policia els podia tancar a la presó? No, perquè era una carta que sortia de l'escola, que era oficial, que era important, que havien de demanar alguna cosa. Quan hi ha necessitat, hi ha la resposta. Ara, si el treball és només per la persona que tinc a l'aula, que després em dirà les faltes que hi ha i que em dirà que vigili, i el guardaré a la carpeta. No sé si aquí els vostres nins, quan tenen un treball corregit, arriben a casa, el tornen a fer i arreglen totes les correccions. Allà no. Allà, en el millor dels casos, el guarden a la carpeta. En el pitjor dels casos, l'estripen. No davant de l'adult, perquè també són amables i no ens volen frustrar. Home, després del cas corregit, ara l'estripo, no, l'estripen a casa. Oita, com s'ha omplert la carpeta, la buido, que pesa massa. Però nosaltres hem de guiar tot això. Prou educar és difícil, prou no puc, prou avui en dia els nins i la mainada són diferents. És mentida. No són més intel·ligents que vosaltres a la seva edat. A quina edat en aquí surten les dents definitives? Aquells ponts que els hi queden aquí. Jo quan veig una criatura, si puc acostar-m'hi, primer que faig és mirar-li la boca. No li dic obre la boca, no. Jo dissimuladament penso, a veure, i si li veig tot aquell pont, 6-7 anys. Pot ser que en tingui 5, però jo tendeixo a l'alça, no? Tens 6 anys? 5. Uau! Perquè si li dic que en tens 5, en tens 6, m'ha mirat malament. Llavors, si ja tenen aquelles pales aquí davant, 7-8 anys, i anem jugant amb això. Però a vosaltres a quina edat us van sortir les dents? A la meva àvia, que va néixer el 1870, també? No dic que tan diferent no és la cosa. El que és diferent és el context. La meva àvia, evidentment, no tenia ni llum, i ara tenim internet i tenim els iPhones. Però les persones naixem i fem un procés de creixement igual. El pensament, el senyor Piaget, que és un clàssic, tenia raó. Any més, any menys, però no demanem als 2 anys, segons què, no demanem als 14 anys com si fossin infants. Vull dir que és el moment de dir-li, un moment, oi? I els altres que estan per aquí amagadets. Amb elles 3 les tinc en evidència, que m'hi puc dirigir. Però és aquesta la història, és aquesta de la comunicació. En un institut em diuen que vaig anar, m'apassionen totes les edats, però és que a l'institut, carai, toca el timbre i em diuen aparta't que baixen. Però amb un dramatisme que dius... I els hi vaig dir, hi havia l'equip directiu, ostres, aquells que viuen cada dia. I els vaig mirar i els vaig dir, qui baixa? Com si baixessin, no sé, els elefants, jo què sé, no? Aquí que he vist amb diferents aparadors que teniu elefants. I em diuen, l'alumnat, dic, com qui havia de ser, si no, del pis de dalt, qui havia de baixar? I em vaig quedar al mig. I em diuen, però és que et faran mal, dic, deixeu-me que em faci mal la vida. Ostres, una riuada de vida... Ostres, doncs mira, si quedo abonyegada, però serà no a través d'un cotxe, que és de ferro, serà la canalla. Us creieu que em van fer mal? No. Però n'hi havia un de més alt, va despuntar per l'alçada i per l'esmorzar. Portava un esmorzar. I el vaig agafar pel jersei. Es va quedar tan parat, mira, i li dic, bon profit. I es va quedar tan descol·locat que em va convidar. Què em vols? Dic sí. Llavors, imagineu la carona que va fer. Acaba de desembolicar i me'l dona, jo queixalada, petitona, perquè no passés gana. El del darrere, que va veure què passava, es desembolica i me'l va donar. Dic, espera't, encara que no puc, no, aneu. I aquell ja marxava, jo, i vaig saborejar l'esmorzar, els xavals estaven allà com volien dir, a veure com acaba això. I li vaig dir, quin esmorzar tan bo que t'has fet. Diu, no, com si l'hagués insultat. Llavors dic, no,
Diu, me l'ha fet la mare, ja marxava. Espera't, home. Dic, quan arribis a casa, és una abraçada a la mare i digues, gràcies, mare maca, quin esmorzar tan bo que m'has fet. I llavors dic, ara vés-te'n a jugar. Però això és educar. No és que us posi un exemple genial, és un exemple espontani, és una situació que, ostres, si els tenim allà, ostres, quin jersei que portes, carai, has tingut feina a pentinar-te, oi que de tant en tant teniu feina a pentinar-vos, no? Vull dir que, ostres, que interessant com va, genial, i com és que fas cara de son, has anat a dormir, no sé, podem, a part de si, a més després els ensenyem les equacions o els ensenyem una altra cosa. Per tant, viure amb ells, tenim aquesta responsabilitat i tenim aquest repte. I el tenim com a professionals i el tenim com a familiars. Que a més hem de tenir present que la família, que no us ho pensàveu, que tindríeu 365 dies a l'any, 24 hores, durant 18 anys. 20, 22, males llengües diuen més. Que no us ho pensàveu, això. I aquí el risc és que aquesta dedicació els porti a no ensenyar-los què és ser adult. Estem parlant del rol adult. Estem parlant de que tenim seguretat. Estem parlant de que no som més carallots, de que no som ignorants. Els metges no dubten, els arquitectes no dubten, i si dubten s'ho callen. I si dubten se'n parlen, però no dubten davant dels pacients, no dubten davant dels clients, no dubten davant de la mainada. No hem de dubtar davant de la mainada. I si ens diuen a casa ho fan d'una altra manera, petons i abraçades, a casa cadascú que faci el que pugui. Perquè quan era jo tutora també amb la meva de 5è, jo li deia, diguem a les famílies que facin això de l'autonomia, el mateix que nosaltres fem a casa. I em va dir, jo a casa no me'n surto. I per què exigeixes a la família que ho faci? La família està a casa, tu estàs a casa. Doncs tu a casa has de fer el mateix que demanes als altres que estan a casa. És diferent, quan estem amb 25 a la classe, és més fàcil de governar que quan estem a casa amb 2 o amb 3. Algú en té 6? No, llàstima, perquè els de 6 funcionen sols. No és que sigui una classe petita, però funcionen més perquè no hi ha tant temps per tothom. Per tant, aquí és importantíssim que nosaltres veiem que hem d'ensenyar a les criatures que sí que estem amb ells, però, perdó, el pare i la mare tenen amics i amigues, saps? Hi ha una família que va fer un vídeo que va fer el Carles Capdevila, que es deia Qui els va parir, una sèrie, i la primera família era una família de 6, que n'hi havia un, 2, bessonada i un, 2, allò que dius, ànims, perquè després de la bessonada van riscar altíssim, però bueno, 6, amb cadiretes en allà i la mare anava fent el sopar. Hi havia 2 crios a l'habitació dels adults triant calces i calçotets. La pilen aquí, o sigui, una pila grossa i els anaven classificant. I la periodista estava relativament muntat, però la mare li va dir, què fas per sopar? Diu, macarrons i trossets de pernil dolç, i marxando. Diu, demà farem una altra cosa. I la dutxa, no et passis, un dia 3, l'altre dia 3 més. Vol dir que no cal dutxar-se cada dia. I llavors van preguntant a les criatures que triaven, i si us equivoqueu, perquè esclar, era el calaix de les calces i el calaix dels calçotets, i quan n'agafes un si veus que és gran, i el xaval diu, apreto bé i l'amago dintre dels pantalons i no passa res. I si és petit, diu, home, si és tan petit, llavors el trec i n'agafa un altre. En aquestes se senten a sopar i el pare els hi diu adéu. No estava malalt, no va anar al metge, no tenia una reunió, no havia d'anar a treballar. I un dels vailets li diu, on vas, pare? Diu, no ho sé, ara me'n vaig a casa al Ramon i decidirem si anem al cine, si anem a fer una passejada, si anem en bicicleta. I la periodista li diu a la mare, et deixen aquí tu sol amb els 6? Diu, jo lliuro els dimarts, ell lliura els dijous. Per tant, tenim amics, sí. Diu, i de tant en tant lliurem tots 2 junts. Llavors ens anem al cine. I què diuen la mainada? Diuen, que frescos. I nosaltres li diem, quan siguis gran també ho faràs. I el dissabte hem anat amb vosaltres. Ara anem nosaltres i ens anem a sopar. Bé, però us podeu quedar a sopar a casa. Sí, però en el restaurant ens serveixen. I no hem d'anar a la cuina. I a més descansem. Passa alguna cosa? No. Adéu-siau, bona nit i tapeu-se. És a dir, ser adult no ho podem amagar,
perquè és que som esclaus de la canalla. Hem d'estar amb la canalla? Sí. Ens hem de comunicar amb la canalla? Sí. Però hi ha algú que diu, és que cada dia has de parlar amb tots els teus fills una estona, amb cada un particularment. Perdó. És que a la millor arribo tard, a la millor no hi soc. El personal de neteja a quina hora entra a l'escola? A 4:45. A quina hora surt? A les 12 de la nit. A quina hora parlarà amb les criatures que estan dormint? Estem fent una mirada en molts moments molt classista. Estem fent una mirada per totes aquelles persones que tenen temps lliure, que a més tenen cultura, que a més tenen resolt els problemes econòmics. No aquells que han de fer triple jornada per pagar l'hipoteca per no sé quantes coses. Perdó? Aigua que no falti. Que xulo, no, per això? És que és envejable que tingueu criatures que seran adolescents. No és que hagueu de tenir allò ja falera per l'adolescència, però sí, us asseguro que sí. Que sí? Com? Si som persones intel·ligents que tenim criteri i tot, per què ens deixem emportar pels eslògans? Han de fer escoles de pares i mares perquè pobra gent no saben fer de pares i mares. I ens tracten d'ignorants, que s'han cregut. Amb quin dret? Qui ens diu això? Moltes escoles en fan. Jo de bon rotllo, quan em diuen fem escola de pares i mares, jo callo. I tu què fas? No, jo faig debats. Debats perquè les famílies saben, perquè les famílies poden, perquè les famílies dubten, i el professorat també, i el metge també, i l'arquitecte també. O no s'ha de dubtar, o no va canviant el món i hem de dir, espera un moment, no tant de pressa. És que no hem de dir, esperis un moment, deixi'm-ho rumiar. I potser tardaré 3 mesos. Doncs tardaré 3 mesos, però hauré rumiat. I no em vaig precipitant i després no era bona elecció, doncs era una altra. Però tot això té conseqüències, com hem vist abans. Per tant, no sé si aquí us ha arribat que quan deixem les criatures a l'escola acusem les famílies, el professorat, que el meu està desmotivat perquè és que el que ensenyes no és divertit. I el criu ve a l'escola si és divertit. Perdó? Potser que sigui interessant. I potser que li hem de fer entendre, carinyo, no tot és divertit. Jo no sé si us divertiu pelant patates, fregant els plats, escombrant i fregant a terra. Jo us asseguro que no. Ara, s'ha de fer, mira què vols que et digui, perquè si me les menjo un pell no m'agrada i perquè si no escombro també la cosa no anirà bé. Però, esclar, la mainada a l'escola no escombren i a casa tampoc. I quan van a fer pràctiques en una empresa, el primer que els diuen és agafa l'escombra. Llavors se senten maltractats, explotats, mà d'obra barata i a més que no hi van a fer això. Clar, és que no s'han enterat que la gent escombra. Clar, seria allò de tocar la realitat, no? Però, ostres, aquí ho dieu? Adéu, sigues feliç. És que deixen les famílies, les criatures, amb unes obligacions. Jo miro la criatura i penso, pobra criatura, ja sap què vol dir ser feliç? I entra a l'escola pensant, he de ser feliç. Però és que resulta que el company li pren la pilota i que l'altre no li deixa una altra cosa i que el profe li diu que se senti. On és la felicitat, perdó? I encara hi ha famílies més amoroses que li diuen, tranquil, que et vindré a buscar. Que vols dir que el criu en dubte de què l'aniràs a buscar? I alguns li fan la foto, a més, com puja les escales. Però és que les puja com cada dia, no? Esclar, si és que acaba de sortir de no sé què i és la primera vegada, d'acord, la foto, però és que ara anem amb la foto. Ja hi ha crios que diuen, va, que faig això i em penges. I el que escoltes una criatura que diu, i penja'm. Què vol dir que el pengi? Ja està fent una pirueta perquè li facin la foto i la pengin. Mare meva. Sabeu que ha sortit la idea de que les criatures que tenen dificultats, que llegeixen a poc, els companys no són pacients i llavors els porten a la biblioteca amb un gos. I el gos és pacient. I llavors aquella criatura llegeix sense traumatitzar-se perquè té un gos que l'escolta. El que passa és que el gos no li diu que li agrada, no li fa preguntes de la lectura. No? Llavors dius, arribem a això? I això surt en un diari, i surt com a propaganda, i surt l'empresa que ho promou. I ens ho acabem creient moltes vegades, perquè ja hi ha escola que s'ho ha proposat. Tindrem un gos per cada criu. Necessitem això. També ja diuen un gos perquè la gent gran vagin a caminar. Jo els dic, dona'm un projecte i així no acabaré bordant i acabaré parlant amb la gent. Fixeu-vos com sempre hi ha gent que ens vol resoldre la vida i més valdria que es cuidessin d'una altra cosa. Però com que estem a la societat del consum, hi ha qui té idees lluminoses,
com que s'ha de ser innovador i s'ha de ser creatiu i s'han d'obrir oportunitats noves, doncs, en fi, endavant, no? Parlem ara de nins i nines. Tenim clar que fins als 6 anys, normalment, que serien en totes les excepcions del món, és aproximat, és una edat de protesta. El dret al pataleo. És un dret constitucional, hauria d'estar en la... Quan la refermem, quan la canviem, aquest li hauríem de posar. L'any, 2 anys, el sí i el no agrada. A vosaltres, imagineu-vos tenir una criatura de 2 o 3 anys que us demana un xupa-xup, que li digueu que no, i que digui, gràcies mare que no em dones el xupa-xup, que així no tindré càries. Ostres, quin susto, per favor. Si vol un xupa-xup, lluitarà pel xupa-xup. I com lluitarà pel xupa-xup? De totes les maneres possibles. Creativitat. Llavors n'hi ha que es tiren per terra. Llavors hi ha un anunci a la tele que la mare es tira per terra. I dius, per favor. Ara, que interessant és mirar la criatura com està a terra. Que macos que estan. I criden, i et miren de reull, i criden. Llavors ens ve gent, criden més. Quantes vegades no li diem, mira que ve gent, ja veuràs què pensen. Diu, calla, això és un factor d'interès. Per tant, si ve gent, criden. Perquè estan pensant que si hi ha gent, nosaltres no suportarem la gent, la mirada crítica de la gent, perquè ha de ser mirada crítica. I si és crítica és el seu problema, no el meu. Em vaig trobar en una botiga, la mare que li va agafar el xupa-xup, la nana, any i mig, 2, el volia i li va dir sí a la bossa per després de dinar. I la nana la va muntar. I la mare li va dir, ja t'he dit després de dinar. Jo li vaig picar l'ullet a la mare, perquè vaig pensar, si sempre hi ha mirades crítiques, no sé, algú que et veu. Abans que ella pensés que jo la podia criticar, li vaig dir, genial. Total, el senyor de la botiga, amable, va i li dona un xupa-xup alegria. I llavors la mare va fer aquella cara de pòquer que dius, me catxis, i llavors hi vaig intervenir jo, perquè vaig pensar, doncs jo m'hi puc posar. I li vaig dir, escolti, vol deixar que la mare eduqui la criatura com vol? Li ha dit que no, i li ha dit per després. Vostè es pensa que no la compra pels diners? Vostè es pensa que li ve d'un xupa-xup? I llavors la nana, que ja agafava el xupa-xup, el vaig agafar jo i li vaig posar dintre de la bossa. I li vaig dir, la mare te'l donarà un altre dia. Ara la nana va callar, perquè no va entendre res. No va entendre res, lògic per l'edat. Però què va entendre? Que allà hi havia un recolzament a la mare i que s'havia acabat la història, que ja podia protestar, que ja tenia 2 xupa-xups que no tenia en el moment que volia. I llavors li vaig dir al botiga, i ara no li cobri, perquè què li ha donat? Vaig pensar, aquest encara és capaç de cobrar-li 2 xupa-xups, no? Però m'explico, per què interferim? Ara, alguns miren malament, que tingui bon dia. I callen, de tant en tant fan una cara com un dia, aigüeta, què diu? Però el criu ens sent amb tranquil·litat que pot protestar. A mesura que el sí, el no, el jo va creixent i s'ha d'identificar a diferència dels adults, és el moment en què el criu es cansa de protestar i llavors entrem ja en la infància. Llavors tenen ganes d'aprendre, tenen ganes de sortir, tenen ganes de... I van sortint d'aquest ego que lògicament quan són peques el tenen. Jo. Als 6 anys ja diuen, coita, i l'altre, aprenen a jugar d'una altra manera, vull dir que es veu en el seu procés de maduresa, llenguatge, sentiments propis, pertinença, admiració. I és el moment en què el pare i la mare estan allà dalt, que hi ha pares i mares que no hi volen estar, tenen por de caure. Van a l'escola, el pare ha dit que... Ja em d'acord. Arriben a casa, la mestra ha dit que... Ostres, ja en parlarem després, però d'acord. Idealitza els adults, se sent acompanyat d'adults si els adults tenim la coherència que hem vist abans, que segur que teniu vosaltres. Llavors ara tenim males llengües que diuen que l'adolescència comença abans i s'acaba després i tenim les famílies atabalades. Però per què ens ho creiem, això? Hi ha un llibre, que espero que no el compreu i que si el veieu no cal que el trinxeu, però amagueu-lo, que es diu Sos un adolescente en casa. Ostres, per favor, allò de dir visca, que arriba l'adolescència. No, doncs... Però quan em trobo en famílies que diuen
És que tu digues el que vulguis, nosaltres tenim un adolescent precoç. Bueno, paper i llapis, com es diu? Tal. Quants anys té? 8. Dic, ostres, realment és precoç. Llavors, quan va fer el canvi puberal? Llavors em miren malament i diuen, de què parles? O sigui, aquella franja que es diu pubertat, saps? Allò del canvi del cos. Diu, home, no l'ha pas fet. Dic, és que l'adolescència ve després. Per què dieu que és adolescent? Perquè protesta, perquè crida, perquè... O sigui, tenir una criatura malcriada. Val, ara tornem a començar. És infant fins als 10-11 anys, i punt. I si se li acut, perquè a través de l'iPhone, de l'internet, de Blanco, del que sigui, se li acut imitar allò que potser un dia li acceptarem que faci amb moderació, li podem dir, escolta, seu i tranquil·litza't, vés-te'n a dutxar i torna a començar. Aquí a casa, prou. Llavors és quan, sí, esclar, perquè aquesta casa, perquè aquí... Sí, calma, aquí les pautes són aquestes i endavant. Llavors ens ve la pubertat. Interessant. Però qui ha estat avalat en la pubertat? Els adults. El canvi ja l'heu fet fa temps. Ja no sabeu, ja no teniu angúnia de què passarà, ja sabeu el que ha passat. Ja s'ha acabat aquest canvi, ja en vindran d'altres, la menopausa i totes aquestes coses. Però el canvi puberal és lògic, un cos d'infant que es comença a transformar. Els bailets van adelerats buscant com s'afaiten el bigot i a veure si ja creix, perquè és que no hi ha manera. I les nenes a veure si, a veure aquests sostens, a veure quina talla, a veure com... Però deixem-los que vagin desenvolupant. Lògic, entenguem aquest moment. Entenguem amb tendresa, entenguem sense protestes, entenguem sense exigència. A més, amb comentaris que poden ser molt tendres, que poden ser... No sé, jo m'he trobat amb bailets que he anat i els he ofert un caramel. I que és que m'ha semblat que estaves afònic. Diu, no, perdona, és que era per si necessitaves allò que... Però li estàs dient, he notat que canvies la veu, en lloc de dir, ai, quina veu que tens, ai, com creixes, ai, que et surt el bigoti, perquè llavors els hi anem reforç. Tranquil, deixem-los que vagin, que es mirin al mirall, que vegin que avui surt un nas, ai, un gran a la punta del nas, i ara em surt el gra. Llavors cremes i cremetes i tot el que sigui, ara m'ha sortit a la galta, m'acatxis, i a aquella no li surt, m'acatxis. Per tant, tot això és lògic. I a més hi ha la pressió de les xarxes, que vosaltres no teníeu. Hi ha la pressió de les imatges que vosaltres no teníeu. Per tant, hem d'entendre i hem de minimitzar i hem de dir tranqui que això no pot ser. I després ve l'adolescència, evidentment, però és que l'adolescència, el canvi que hi ha al cos ja s'ha anat canviant, també canvia el pensament, també canvia la visió del món. I encara que els neurocientífics ens diuen que la frontal encara no està desenvolupada, a veure, un moment, tranquil·litat, que la canalla tenen un procés de maduresa lògic per l'edat. Vull dir que segons què no cal que hagin de fer, però no oblideu una cosa, que l'adolescència és un invent de fa 50 anys. Jo no vaig ser adolescent. A la meva edat, als 9 anys anàvem a l'Insti, que ara pobrets, hi van als 12 tan petits. Als 14 anys havies acabat de fer el batxillerat elemental. Als 14 anys vaig començar a estudiar per mestre, segon de secundària. I ara, als 16 i als 18 no saben què fer. El que passa és que als 14, si no feies per mestre, estudiaves pel comerç, per fer factures, pòlisses, letres i no sé què més, o anaves a treballar. Això si no anaves a treballar als 12. Per tant, adolescència, mana, el canvi corporal el teníem, evidentment. I tots aquests neguits dels grans, evidentment. I la família estava a casa, mentida, algunes famílies segurament. Però a Terrassa, ciutat tèxtil, les fàbriques tenien una habitació on hi posaven els nadons perquè la mare estava en el taler i quan el crió plorava anava, li donava el pit i tornava. Perquè hi havia ni bibis, ni hi havia tot el que... Bueno, us parlo de la prehistòria, no, vull dir dels anys 50, vale? Però m'explico, no és veritat que abans hi haguessin les padrines i els padrins a casa, no és veritat que abans hi haguessin les mares que no treballaven, algunes sí, altres no. Per tant, aquesta adolescència, i a més també ens madurava la frontal, vull dir que igual anàvem avançant. Què ens ajudava la maduresa de tota la part frontal del cervell? Les responsabilitats, la realitat, tocar de peus a terra, pelar patates, anar a comprar, això és el que ajuda a madurar. No madura el cervell ni la personalitat allò per art de màgia. Les dents sí que surten per art de màgia, però la maduresa no.
Per tant, hem de potenciar en aquesta adolescència una autoafirmació necessària, hem d'entendre que es posen a plorar i de cop i volta es posen a riure i diuen ara perquè estic rient, i no sé, llavors és que m'ha deixat, és que ara no vull, i després al cap d'una estona li arriba un missatge i es posen a riure. No sé si s'ha passat alguna vegada a vosaltres, però allà sí que passa a vegades, vull dir que passa. I això els hi hem de dir, a veure si t'aclares, a veure per què plores. Ui, tranquils, un vas d'aigua, doneu-los un vas d'aigua. Que també s'hidratin, que puguin riure, que puguin plorar, que puguin cridar, que es puguin enfadar. Algun cop de porta de tant en tant, tampoc no passa res. A vegades li podem dir, cuidado, que és de vidre, que es pot trencar. Recordeu la vostra adolescència. Veu dir alguna vegada en aquesta casa no s'hi pot viure. Quan m'independitzi, us ho dic perquè ho sapigueu que també ho van dir, quan m'independitzi ho faré diferent. Digue'ls als padrins que us expliquin què van fer. I ara tanqueu els llums del passadís, traieu les escombraries, una obediència fidel a la vida quotidiana. Per tant, són etapes. Una etapa que s'acaba als 18. Als 18 el millor regal que podeu fer, sabeu quin és? I no dic els 16 perquè estan als 16 ja i llavors potser s'enfaden. Als 18 una abraçada i un petó. Benvingut al món dels adults, ja pots anar a la presó pel que facis. Ja no hi aniré jo. Endavant, carinyo, vigila que ja... El món et considera adult i a casa no. Ara, que a casa volem que s'independitzin, que volem que tinguin estudis acabats, que volem que tinguin la casa amoblada, que tinguin cotxe, que tinguin tantes coses, allarguem aquest final. Cadascú que decideixi el que vulgui, però en molts casos hi ha hagut 3 generacions en una casa. Per tant, tampoc és obligatori marxar de casa. El que sí que seria de lògica és que cada generació assumeixi el que li toca. Perquè ara tenim padrins i padrines que fan de pare i mare perquè el pare i la mare no saben ben bé què fer i perquè els infants estan... Padrins i padrines hem de maleducar. Que els voleu ben educar, cap problema. Però els padrins i padrines no som qui tenim l'obligació dels espinacs. Tenim l'obligació d'explicar contes, d'explicar batalletes, d'explicar les trapelleries dels pares i a més de relaxar-nos, perquè tenim 30 anys de vida per endavant. Bé, depèn de l'edat que us facin avis, això també, no? Però em refereixo que a partir que tenim la jubilació hi ha una vida per endavant, hi ha 30 anys de futur. Per tant, calma, que cadascú ha de fer el que li toca. Llavors, estem en el moment en què els de 18 han de participar de manera més activa en la neteja, en la compra, en la cuina i a tot arreu. Cadascú, segons horaris, segons el que sigui, però casa no és una fonda, casa no hi ha els esclaus, i els esclaus encara menys són els padrins, i tots plegats amb un poti-poti que en aquests moments és més qüestionable. No que el tinguin aquí. Ui! Bé, ja anem acabant. Nins i nines, què necessiten o què desitgen? És lògic que demanin, és lògic que diguem que no. Continuem educant. Responem pel que necessiten. És que vol, és que desitja, sí, esclar, jo també desitjo la lluna Moncova, vull dir que en el moment en què són subjectes de l'educació, no només escola, caps per omplir, no només, és curiós, tu estudia, jo ja rento, jo ja planxo, jo ja faig, tu estudia. No, tu estudia, renta i planxa i cuina. És que tinc exàmens, petons i abraçades organitzat. Un dia, una excepció, val, però, a veure, les responsabilitats, hi ha gent que té mainada, que estudia i que a més treballa. Per tant, és qüestió d'organització, perquè quan ens diuen me'n vaig a l'habitació a estudiar, credibilitat total, us creiem. Amb uns certs dubtes, permeteu-me que hi hagi un petit dubte, si més no. Per tant, som encara, mentre estan a casa, sobretot mentre hi ha aquest període, som responsables del seu procés educatiu, som responsables de marcar el que necessiten, no el que desitgen. I tenim, a més, la complicitat del professorat i de tots plegats. Per tant, el màxim d'habilitats, de maduresa, perquè després, pobricos, a més, els hi fem crèdits d'autoestima, perquè resulta que ara tenim el jovent baixa autoestima. Dius, carai, i com és? Amb tantes coses com fem? Doncs precisament perquè en fem massa. Perquè la sobreprotecció no porta autoestima. El jovent que treballa rendeix més a la universitat on allà on està.
perquè té més concepte, sap com organitzar-se. Aquest no necessita autoestima, aquest la té. Per tant, aquí el que es tracta és sentir-se útil, ser capaç, les bosses d'esport, com dèiem, anar a comprar, l'ordre de l'habitació, tanqueu la porta, oi que és la vostra habitació? Que no s'hi fiquin. El futur és vostre. El futur el teniu, les respostes les teniu vosaltres. Les heu de compartir, però les respostes les teniu vosaltres. I ja només així per acabar, però és que jo penso que això ja no cal. Sobretot això sí, transmetem, hem de transmetre a la societat, hem de transmetre a les famílies, entre nosaltres, en els infants, la passió per l'educació. I si no en teniu tanta de passió, espavileu-se. Aneu amb més adolescents, aneu en entremig, perquè només veure la passió, de passada, un exemple només, perquè em deixen aquests 5 minuts, oi que és el de cortesia, els de cortesia. Quan hi ha famílies que diuen, és que ja li hem explicat i saps què ha passat? No, jo sempre dic, què? Interessant. Diu, m'ha desmuntat amb arguments tot el que li he dit. Dic, ostres, genial, no? I em diuen, com que genial, si m'ho ha desmuntat? I no li has fet una abraçada i un petó? Home, no, perquè s'han empipat. La reacció és, bam, i llavors ja tota una escalada, no? De tant en tant, allò que l'ambient puja de to. I dic, però el primer d'aquesta abraçada és que bé que has sabut raonar. Has trobat tots els arguments possibles per desmuntar el que jo t'he plantejat. I això és de ser intel·ligents. Ho has rumiat molt bé, perquè a més no has deixat res. Ho has tocat tot, que bé que ho fas. Imagineu-vos com rebrà això l'adolescent, no? Ostres, em reconeixen que sé. Si ara seu i fes el que t'he dit. A veure, tornem a començar. De què serveix? Mira, has activat les neurones, has recuperat vocabulari, has estat rumiant, has estat... Ostres, és que veuràs en el futur, és que podràs vendre unes espardenyes o un ou amb una castella... Vull dir, podràs vendre el que vulguis i t'ho compraran. Per tant, molt bé, és una pràctica que has d'anar fent. Ara seu i continuem. No ens serveix de res en aquesta casa. Sí, perquè t'hem donat la possibilitat d'activar les neurones. On som nosaltres? Les neurones... O sigui, l'argument d'un adolescent ens ha de desmuntar el criteri educatiu de la família. És molt fràgil. No sabem com respondre en el seu contraargument? No cal. El debat per un altre dia. A més, escolta, això saps que estaria bé? Un altre dia ho gravem, llavors jo ho podré escoltar amb deteniment i llavors farem una segona sessió, com en el Parlament, per exemple, no? Pocs adolescents ho graven, pocs. Ho pots escriure i després farem una carpeta, allò, una llibreta i tindrem els records de la teva adolescència. Però ens hi donem oportunitats. No caldrà corregir l'ortografia en aquest cas, Vull dir, deixem l'espontaneïtat. Però valorar que tenen capacitat d'argumentar, de contraargumentar, és que és estúpid no fer-ho. Donar-los la raó perquè saben contraargumentar quan la raó la tenim, quan el criteri educatiu és conscient, és conegut i sap que allò s'ha de complir, que pot ser fer la truita, que pot ser fer-se la bossa, que pot ser anar a comprar el que sigui, vol dir que no té fortalesa el nostre plantejament. Per tant, el que ens ha d'alegrar és que gràcies a l'adolescència tenim les neurones més actives. Els trobareu a faltar després. Llavors els direu, vine un dia i tornem a fer aquells debats que fèiem, que llavors potser us diuen, escolta, ara no m'atabalis. Però m'explico, aquesta mirada de serenitat, de fortalesa, de tranquil·litat, és la mirada adulta que està guiant una criatura de 11, 12, 15, 2. Als 18 anys ja van espavilant, oi? Oi que és fàcil? Digueu-me que sí, no? Ens necessiten, ens necessitem i ens volem. Aquesta és. I no hi ha categories de criatures. Els meus estimats són aquests. Això és un dibuix del Tonucci, el Francesco Tonucci. Fixeu-vos, a l'escola entren tots barrejats, haurien de sortir així. No haurien de sortir classificats. I aquests són els fracàs. Aquests són els que no. Podem llançar a la societat amb 70 anys per endavant adolescents. És que és un problema social, és una vergonya social que això se'ns pugui passar.
Això no ens ho hem de permetre ni les famílies ni el professorat. I només aconseguirem que tornin a sortir barrejats, com en aquell vídeo que ens han ensenyat, barrejats amb diferents edats, participant tots plegats, si realment aquesta mena de fàbrica no és una fàbrica rígida, sinó que és un lloc educatiu entre tots plegats. I no us vull atabalar més perquè m'he gastat els 5 minuts de cortesia que m'han regalat. I gràcies. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Maria Jesús. Mem. La vergonya. Sempre ens agrada, si el ponent ho permet, aquest mig cortesia per fer una sèrie de preguntes i dubtes dels participants. I discrepàncies. És vera que hem comentat al principi de la sessió que no és el mateix una xerrada que fem un dia exclusivament, sinó tota una jornada sencera, però no ens pot allargar massa amb el temps, però sí que si hi ha algú que volia fer algun comentari, alguna pregunta, discrepància, sembla que allò que passa allà també sembla que passa aquí. Me'n sembla o no? Sí? Allò que passa allà sembla que passa aquí també. Doncs benvinguts al món. Per tant, crec que ens podem abraçar tots i anar tots juntats. Sembla que allò que passa allà passa aquí. No sé si heu de fer algun comentari, pregunta. Ara o si no després, quan vulgueu, estic a la vostra disposició. Ha estat molt il·lustratiu, és veritat. Els he deixat atabalats. Sembla que sí. És dissabte. També és veritat. I no han tingut problemes d'atenció, eh? No, sembla que no. I no hi ha hagut cap de disruptiu ni desafiant, eh? Ostres, això. Bona gent. Molt, però molt. Alguna pregunta? No. Continuem. Simplement, primer de tot, ha estat una mica d'un present que te feim des de l'escala, Maria Jesús. Això sí que... Moltes gràcies, preciosa. Preciosa. Gràcies. Espereu que us l'ensenyo. N'he vist un aquest dematí, un senyor que hi anava. I he pensat, goita, i l'he saludat. Que n'hi havia hagut un que l'he saludat i m'ha mirat amb una cara com volguent dir qui és aquesta i em saluda. Però jo he pensat, oi, no sé, una persona sola, jo també sol, doncs li he dit adéu. I aquest del sistema m'ha contestat. Vol dir que és un bon focus. Però és que mireu a dintre. Que avui he esmorzat sobrassada, que normalment no en menjo per esmorzar, no? Però m'ha dit el senyor, diu, és feta nostra. Dic, me'l menjo, això està segur. I encara hi ha una altra cosa. Mare meva, ui, quina feina. A veure, és que em sap greu estripar els papers aquests tan macos, veus que ho puc fer-ho. Allò de les habilitats, no? A veure si en tinc. Sí. Ui, hi ha més d'una cosa a dintre. Ui, que xulo. Ametlla aromàtica, tomàtica, ametlla julivert i ametlla albercoc sec. 3 ametlles, molt bé. Perfecte, genial. Sembla que demà també hi haurà una sorpresa, demà. Demà sembla que hi haurà una sorpresa. Sí? Perfecte, anem. Moltes gràcies. Sí, ho comentam. Ara, quan sortigueu de la sala, segur que tens per fer un cafetet. A l'esplanada és de quart d'ESO, que hem una miqueta per berenar. I a les 11:20-25, per favor, dirigiu-vos a l'espai per fer tallers, d'acord? Vinga. Ostres, que xulo. Sí?